Mascareta d'ús obligatori, control de temperatura i gel hidroalcohòlic per desinfectar-se bé les mans. Aquest ha estat el protocol d'entrada a l'Escola Alfar de Calella, on avui tot just han retornat a l'aula una desena d'alumnes de sisè de primària. A infantil, l'altra etapa educativa on els alumnes podien retornar, no ha assistit cap alumne i les aules de P3, P4 i P5 han quedat buides. Durant aquestes dues setmanes que queden de curs, els alumnes no faran hores lectives, sinó que es farà un acompanyament i un suport emocional per tancar l'etapa. Una tornada amb poc seguiment, però molt desitjada pels qui avui, 3 mesos més tard, s'han retrobat amb companys. Clar, jo tenia ganes de tornar i poder-los abraçar a tots. Puc veure tots els meus amics, encara que no em puc acostar, però estic molt contenta. A més, el meu professor, l'Ignasi. Teníem moltes ganes de tornar a l'escola perquè per poder tornar a veure els meus amics i per poder-me despedir de tots, perquè com que l'any que ve ja anirem a l'institut, pues necessitàvem tots, em sembla, despedir-nos. I és que les escoles han obert, però amb unes estrictes mesures de seguretat. La mascareta és obligatòria pels més grans de 5 anys i cal mantenir la distància de 2 metres en tot moment, també pels professors. A més, tot el material és d'ús individual i no es distribueix paper excepte per a casos imprescindibles. Durant aquests 10 dies de final de curs atípic també queden descartades les activitats esportives. Tots separats. És molt estrany perquè no hem ni reconegut la nostra classe. Però hem arribat aquí, ens hem pres la temperatura, ens hem hagut de desinfectar les mans i després ja ens han deixat entrar. Ens hem trobat la classe separada i amb 2 metres respectant les distàncies, però bé, ha estat com bastant normal, la veritat. Totes aquestes mesures que han pres avui les escoles seran el preludi del que passarà al setembre. Caldrà distribuir els alumnes en grups reduïts de fins a 13 alumnes a primària i 15 a secundària, com a màxim. De tota manera, els centres hauran de continuar oferint classes a través d'internet, com fins ara, fins que acabi el curs per a aquells que no han assistit al centre presencialment. Prefereixo fer-ho des de casa en lloc d'estar mantenint les distàncies i tot. Bé, una miqueta estressant, però bé, la veritat és que sí. Sí? Sí, hem pogut anar avançant, però no és el mateix, prefereixo molt més així, perquè si no, amb les distàncies i tot això, les trucades sí que anàvem fent una trucada cada setmana, però era molt pitjor que anar cada dia a classe, era com més agobiant. I així és com 11 setmanes després de classes telemàtiques, avui per fi les aules han tornat a rebre alumnes, encara que fossin pocs.